Bona tarda. Pues vaig a explicar una història que la gent gran diuen que no serveixen per res, que som uns inútils. Bueno, jo quan em llevo, primer que faig és arreglar algunes plantes, després preparar el dinar, anar amb el carro també a la compra, vaig a la gent gran a fer manualitats, que sempre soc l'únic, perquè els altres són dones, i bueno, hi estic bastant a gust, perquè jo faig, entre altres coses, faig flors de mitja i sempre agafo la caixeta i jo me'n vaig al metro, me'n vaig amb el tren, i vaig fent flors. Inclús alguna noia em mira a vegades i li dono una flor i queda la mar de contenta. I bueno, a veure, sempre també quan hi ha el cumple, doncs els hi faig algun pastís. I bueno, doncs em diuen, Jaume, què fas algun pastís pel cumple i tal? O també estic de voluntari a l'església Santa Anna de Barcelona per la gent que està al carrer, que els hi donem dinar i tal. I bueno, doncs diuen, ja, moltes vegades he sentit per la ràdio que la gent gran col·labora amb els jocs, voluntariat, també ajuda altres persones, i com jo que tinc 67 però encara puc, a vegades també ajudo alguna persona que és més gran que jo, i em sento, de moment em sento bé. I bueno, no sé, em sembla que no tinc res més que dir, i que donar gràcies que jo que soc bastant creient per la salut que em dona el Senyor.